Molt bé, molt bona tarda. Un altre cop, una altra sessió de cultura energètica dels assessoraments virtuals. Avui ens anem a energies renovables a Sant Feliu de Llobregat, o com promoure-les, no? Farem una mirada a perspectiva de les energies renovables. I bé, com cada sessió, recordeu d'anar escrivint pel xat, anar comentant, anem indicant qualsevol cosa, inquietud que vagi sorgint. I si faig preguntes, no us talleu, eh? Aneu comentant. Molt bé. Doncs, avui què mirarem? Doncs farem una ullada als conceptes claus per entendre millor la sessió d'avui i després anirem a què són les energies renovables, avantatges i inconvenients, veurem què són les comercialitzadores 100% renovables, veurem com instal·lar energies renovables a la nostra llar, a l'habitatge, a la comunitat veïnal i, finalment, doncs, tindrem unes alternatives per promoure les energies renovables, que en cas que no puguem instal·lar-ho a casa, doncs veure què podem fer a part d'instal·lar-ho al lloc on vivim. Doncs bé, recordem el sector elèctric, com funcionava, com funciona això. Aquí veiem, diem, un mapa de la societat. Podem veure, per una banda, les centrals de generació. Tenim turbines eòliques, els parcs d'aerogeneradors, les centrals hidràuliques, carbó, les nuclears també estarien, que a Catalunya les més properes estan a Ascó i Vandellòs, en tenim tres. Després tenim doncs, les xarxes de transport, alta tensió, propietat de Red Elèctrica d'Espanya. Tenim també les línies, les xarxes de mitja i baixa tensió, que això, depenent del territori, pertany o gestiona unes, es diuen distribuïdores, les empreses que gestionen les xarxes de distribució. I a Sant Feliu tenim, recordeu quina distribuïdora, quina empresa distribuïdora hi ha a Sant Feliu? Tic-tac, tic-tac, esteu a punt d'escriure, esteu a punt d'escriure, efectivament. Sé que igual ho esteu pensant, però Endesa Distribució és la que tenim aquí a Sant Feliu. I finalment doncs, es va distribuint, no? Bona, Xavi. Es va distribuint cap a les nostres cases, cap a indústria, cap als comerços, cap a tots els punts de consum. Val? Aquí anem veient el gràfic. Veieu les centrals de generació. També poden haver-hi de més petites, més properes als centres de consum. La xarxa de transport, les xarxes de distribució de mitja i baixa tensió, val? Més baixes de 132 kilovolts, que el tema del voltatge encara no l'hem donat, no us preocupeu. És simplement bueno, la quantitat d'electrons que permet passar per allà, per les xarxes. I l'ús elèctric, recordeu. I llavors, qui ens factura l'electricitat? És a dir, com podem contractar l'electricitat? Doncs finalment estan les empreses comercialitzadores. Comercialitzadores, la comercialització. La que s'encarrega de comprar-nos l'energia i facturar-nos-la a final de mes. Val. Doncs, ara que ja hem fet un repàs del sector elèctric, tenim, doncs, veiem exactament els detalls no, de les empreses comercialitzadores, doncs l'empresa que es dedica a l'activitat de compra-venda d'energia elèctrica, el que estàvem comentant. Se'n va al mercat majorista, se li diu mercat majorista, on hi ha la subhasta, el pool, on les empreses comercialitzadores s'encarreguen de demanar l'energia que necessiten. I depenent la quantitat hora a hora, això es fa per cada hora del dia, doncs es va caçant, com si anéssim com les subhastes de la peixateria, no? Que sempre, doncs, depenent la quantitat de gent que vulgui al mercat majorista del peix, no? Depenent quanta gent vulgui, doncs, sortirà més car o més barat. Aquí hi ha unes regles de mercat, al mercat elèctric, i llavors les renovables i la nuclear són les més barates i a mesura que van entrant i les que han d'entrar primer, i a mesura que van entrant fonts que estan considerades com més cares, com les de carbó, o sigui, cicle combinat, gas o carbó, doncs el preu va augmentant mica en mica.
Però això ho fa la comercialitzadora. Nosaltres no ens hem de preocupar de res d'això. Nosaltres ens hem de preocupar quins són els preus finals del mercat majorista. Això sí que és important. Com ja vam fer a la sessió on vèiem les aplicacions per poder veure els preus que acabaríem pagant. No? Si tenim la... si estem al mercat regulat o tenim una tarifa indexada. I després estaria la distribuïdora elèctrica, com ja hem comentat. No li donem més voltes. Llavors, què són les energies renovables? Es considera energia renovable el conjunt de fonts, fonts d'energia, eh? Atenció, fonts d'energia, no el material o la tecnologia amb la qual es produeix l'energia, sinó la font d'energia que periòdicament es troben a disposició de les persones i que aquestes són capaces de transformar principalment en energia elèctrica i o tèrmica, poden acabar transformant-se en altres tipus d'energia per l'ús humà. També, sí, d'energies renovables podria convertir en electricitat, però l'electricitat, per exemple, després pels vehicles elèctrics la podríem injectar a les bateries dels vehicles elèctrics i d'allà transformar-la en energia mecànica. Per això posem que es pot acabar transformant en altres tipus d'energia per l'ús humà. Llavors, quin tipus d'energies renovables coneixem? Doncs està la solar tèrmica, fotovoltaica, o sigui que principalment són aquella tecnologia que s'encarrega de rebre l'energia del sol per poder produir, ja sigui energia tèrmica o electricitat. Tenim l'energia hidràulica, que a través d'unes turbines que estan al llarg d'un riu, d'un cabal d'aigua, doncs van girant i es va produint electricitat a l'hora de fer girar les turbines. Tenim la... Ui, avui tinc problemes de tos, de parla. Tenim l'energia eòlica amb els aerogeneradors, que amb el mateix funcionament que unes turbines per l'energia hidràulica, doncs aquí serien les pales, les turbines eòliques, que tenen un altre dimensionat, tenen un altre tipus de disseny, però es mouen, el que fa, les fa moure en comptes de l'aigua és el vent. No té més secret, en principi, en el seu funcionament. I després també teníem l'energia geotèrmica, que es tracta de fer un forat per tal de fer circular un fluid i escalfar-lo a dins l'interior de la Terra. Seria també un altre tipus, no?, d'obtenir energia, com que al subsol la temperatura és major, doncs es fa passar un fluid, aigua i altra, i normalment aigua, per aconseguir aquella energia que està emmagatzemada a la Terra, dins de la Terra. I doncs la traiem a través de sistemes d'aïllament per una altra tuberia on s'aconsegueix mantenir aquell escalfor que s'ha intercanviat a l'interior de la Terra. També tenim l'energia maremotriu, que molt associada i amb moltes semblances a la hidràulica, l'únic que funciona a través de les ones i les marees de... Òbviament es col·loca a mars, i normalment a prop de la costa per poder enllaçar-les i transportar l'electricitat que vagin generant. I, finalment, les energies dels biocombustibles. Podem, com a biocombustibles, quins coneixeu? Què us ve al cap quan penseu en biocombustibles? Pensem que principalment hi ha tres tipus de biocombustibles: biogasos, biolíquids o biofuels i biosòlids. Bueno, seria ja aquells biocombustibles que són sòlids, com per exemple la biomassa. D'acord? Perquè es classifiquen aquestes tres fases: gas, líquid i sòlid. També n'hi ha de bio, entenent bio, per recursos naturals que no emmagatzemen tant de carboni i s'han generat, no contenen tant de carboni com els combustibles fòssils, que els fòssils tenen molta més quantitat de carboni i per això tenen un poder calorífic més elevat. Llavors, els biocombustibles tenen un poder calorífic reduït, però, i a més,
es poden generar a una velocitat més elevada comparada amb els combustibles fòssils. Val? Llavors, què són les energies? Aquí podem continuem veient la cobertura de l'any 2020. Ja Red Eléctrica d'Espanya s'encarrega de fer uns informes, això ho podeu buscar per internet, és un informe que si us agrada el tema us sembla interessant i motivant, doncs podeu veure com es composa aquest informe. Val? Aquí el que veiem és l'energia, com s'ha cobert la demanda elèctrica al sistema peninsular, perquè després també es fan informes per les illes. Però el que vindria a ser Espanya, el territori peninsular, doncs mireu, les renovables han sigut bastant important aquest any. Per què el 2020? Doncs perquè va haver-hi una disminució de la demanda i d'aquesta manera no es va haver d'utilitzar tantes energies fòssils i bueno, la nuclear també gairebé sempre està funcionant, o sigui, a no ser que hi hagi alguna parada d'emergència o per manteniment, però tant la nuclear com les energies renovables són les que primerament s'utilitzen. Llavors, per això, sobretot pel tema de la demanda, hi ha hagut un increment important, no? Hem arribat al 45,9% d'energies renovables per produir electricitat, eh? Després, això, o sigui, aquest és un tipus de font energètica, l'electricitat, però després també hem de ser conscients que d'energia també hi ha la primària, que és on, bueno, on es barregen, no? On es centren les fonts principals d'energia. Però no hi entrarem avui, perquè allà també veiem els combustibles, els carburants, pel tema de transport, el petroli, també es suma l'energia tèrmica, val? Quan cremem directament gas en comptes de transformar-lo en electricitat. Allò vindria a ser, o sigui, abans de que passi per cap procés humà, val? Més o menys, per entendre's. No li donarem gaire més voltes al tema d'energia primària. Avui ens centrarem en l'energia elèctrica, val? I bé, la nuclear continua estant fent una aportació bastant important, el 23% i el 29,7% de combustibles fòssils, carbó, gas majoritàriament i alguns derivats de petroli, que en algunes centrals doncs, igual, encara s'utilitza. Però el que dels combustibles fòssils per produir electricitat, el que més s'utilitza és sobretot el gas, eh? Centrals de cogeneració, que en aquestes centrals es produeix electricitat i energia tèrmica per escalfar després, i bueno, les de carbó ja estan obsoletes. Aquí també hem inclòs, per tenir un balanç més proper, tenim un estudi també que ha fet l'ICAEN, que també el podeu trobar, eh? El balanç energètic de Catalunya 2018-2019 i el balanç elèctric. Aquí podeu trobar informació molt interessant, on podem veure quina energia s'està produint i quins sectors l'estan utilitzant. El sector residencial, el sector industrial, el sector primari. El podem veure per diferents sectors i quin tipus d'energia utilitza cada sector. Un informe molt interessant, també. I bé, com podem veure, l'energia primària, com comentàvem abans, inclou el petroli. I ara mateix, a escala a Catalunya, doncs el petroli és el 46%, sobretot per transport. Gas natural també per produir energia tèrmica, per escalfar ja sigui els nostres habitatges o inclús a indústria, utilitzen molt de gas també, la nuclear 24,5. I les energies renovables a Catalunya com a energia primària de moment estan al 5,4% només. 5,4 és molt baix, estem encara lluny d'assolir els objectius. Ens haurem de posar les piles i haurem de veure com ho fem. Llavors, aquí el que us volia compartir també és l'evolució del consum d'energia final a Catalunya, és a dir, quins sectors, el que estàvem comentant abans. Com veieu, el transport és el que més energia utilitza per desplaçar, transportar, ja sigui mercaderia o transportar-nos nosaltres com a persones. Després està la indústria i el sector domèstic és un 14,7%, però això no vol dir que sigui menys important, eh? Tothom té la tasca i bueno, si vol, eh? Aquí de moment no obligarem a ningú.
fins que arriba a un punt on ja sigui insostenible i no hi haurà una altra cosa a fer que, bueno, més que obligar és establir uns tipus de preus perquè qui contamina més doncs acabi pagant més. Que de moment, bueno, s'està començant a fer, però no s'acaba de veure no, clarament, no? I perquè segurament estareu pensant, però si qui més paguem som els consumidors a les nostres cases amb les factures que ens arriben. Doncs sí, de moment a habitatge tenim unes factures molt elevades, hi ha moltes persones que no les poden suportar i és important anar-ho recordant. Bé, doncs continuem. Aquí podem veure l'evolució del consum d'energia final a Catalunya, val? Del sector domèstic, eh? Ara estem a les llars, als habitatges. I veiem que el pic es centra el 2005. Per això és un any que normalment s'acostuma a agafar de referència, perquè és un dels... És l'any... Bueno, el 2010 també va haver-hi un pic... Bueno, al sector residencial, eh? Després, a l'hora de fer els globals, el 2005 va ser el punt pic màxim, on va haver-hi molt de consum, i a partir de la crisi 2006-2007 ja va començar a baixar, no només a... el sector domèstic, sinó en general. Llavors, ara sempre les comparatives ens demanen molts cops tant a l'administració com a diferents organitzacions fer comparatives des de 1990, però no hi havia el mateix consum, no hi havia la mateixa demanda. Llavors, s'agafa com a nou valor el del 2005. Val? I podem veure les fonts d'energia més utilitzades al sector domèstic. Doncs, què és el que més consumim? Energia elèctrica, que és la barra aquesta més lila, el verd, que seria el gas natural, i gasoil per a aquelles llars, habitatges que tenen calderes de gasoil. Però, en principi, doncs, a la cuina o electricitat o gas, i el gasoil, com a molt, per energia tèrmica o escalfar l'aigua, ACS, aigua calenta sanitària. Molt bé. Producció bruta d'energia elèctrica per formes d'energia a Catalunya. Aquest gràfic també sembla interessant, no? Com es produeix l'electricitat a Catalunya. Com veiem, al 2020 tenim que el 55%, li podríem dir, d'energia es produeix de centrals nuclears, les tres que us hem dit. Val? Aquesta és l'energia acumulada en tot l'any, els 24.900 gigawatts hora. Després estarien els cicles combinats, després les renovables. Renovables amb 19,8%, de les quals majoritàriament hi ha la hidroelèctrica, que és una de les fonts que ja estan instal·lades des de fa moltíssims anys. Hi ha un conflicte també amb les hidroelèctriques perquè la gestió a vegades és bastant dubtosa. Moltes de les hidroelèctriques que hi ha a Catalunya doncs, pertanyen a Endesa, algunes altres a Iberdrola, i a vegades hi ha hagut conflictes en què no estaven produint des de les centrals renovables i això feia pujar el preu de l'electricitat, com que és una font renovable i l'aigua, en principi, podia, doncs era un dels principals conflictes, així com a recordatori i comentari a tenir en compte. Doncs també tindríem els cicles combinats i la cogeneració, que aquestes dues, recordem, hem dit que van amb gas. Bé, doncs ara comentarem avantatges. Quins avantatges podem trobar de les energies renovables? Doncs, en principi, la font energètica, n'hi ha molta, hi ha el sol, el vent, l'aigua, tenen uns costos baixos, és a dir, el sol no costa res, el que costa és obtenir la tecnologia i mantenir-la i gestionar després a l'hora de fer representants o contractacions laborals, però és el de menys. O sigui, no és el mateix que anar comprant constantment doncs, carbó o gas per poder anar subministrant a la central de producció. Hi ha seguríssim menor quantitat d'emissions i residus, val? I sobretot el tema de residus per la tecnologia, important que cada cop siguem més exigents en el reciclatge i la reutilització de la tecnologia i del material. I després doncs, també tindríem un potencial de producció energètica de petita escala, és a dir, que les renovables el que permeten és poder instal·lar-nos algun tipus de tecnologia, que ja les veurem després, quines són les més comunes als habitatges, i
ens podem empoderar, no? Això també requereix un... O sigui, té uns avantatges, té un potencial elevat a destacar, que és el fet d'autoproduir, doncs podem veure, no? Podem ser més conscients de l'energia que utilitzem i d'aquesta manera doncs, ens podem com posar com a repte, no? Ostres, intentaré que l'energia que utilitzi sigui la que produeixo i intentaré fins i tot abocar a xarxa, si és elèctrica, per tal de compartir-la amb els habitatges o perquè la puguin utilitzar altres blocs de pisos, altres llars que no tinguin les plaques fotovoltaiques, per exemple. Bueno, llavors, què passa? Avantatges de les energies renovables. Ara aquí veiem els problemes, però són els problemes dels combustibles fòssils i dels combustibles nuclears, perquè... Quins problemes generen tots aquests combustibles o l'extracció o l'obtenció? Què passa? Que ja sabem que tots aquests, com vam veure la setmana passada amb el gas, l'únic que hem d'afegir també petroli, carbó i minerals radioactius, provenen de països que estan controlats geopolíticament i com que es necessita extraure tots aquests recursos en zones on viu gent, doncs què passa després? Doncs que fan fora d'aquells territoris a la gent que viu allà, perquè la gent el que passa normalment és que es revolta, s'indigna, no volen que construeixin a prop de les seves comunitats o vivendes, doncs aquestes mines de carbó o espais d'extracció de gas, del que sigui, de qualsevol d'aquests recursos fòssils. Llavors, què passa? Que la gent ha d'emigrar a altres països. Tenim persones refugiades, tenim el canvi climàtic dels combustibles fòssils, tenim la financiarització, és a dir, que els països que estem comprant energia s'està establint un deute tant econòmic com social com ambiental amb aquells països que nosaltres, com que no hi ha cap acord, doncs s'està, bueno, diguem que en aquells països estan patint els efectes corresponents que ja estem comentant i no hi ha cap acord en temes econòmics, ni d'ajut, ni de suport. I, bueno, és realment el tema de la financiarització, a part d'això, doncs, sobretot l'endeutament d'aquests països, no? que suposa el importar recursos d'altres països i ser tan dependents. També tindríem la corrupció, que s'han vist en molts casos, no? No sé si recordeu un personatge molt famós a Espanya, un tal rei, el rei d'Espanya, rei Juan Carlos, i la quantitat d'afinitats i amistats que té en aquests països. Si té aquestes afinitats és per mantenir els recursos que estem important dels països amb aquests països que estan vivint en conflicte. Una sèrie de problemes, no? Contaminació, armes i corbetes, hi ha una venda, una compra-venda d'armes, hi ha una dependència energètica perquè hem d'estar constantment comprant els recursos i, òbviament, s'esgoten aquests recursos, no? I el que fa, doncs, com que no estem protegint les persones vulnerabilitzades, doncs, què passa? Que aquest sistema extractiu on es fa pagar molt a les persones que tenen més problemes econòmics, doncs, també crea, doncs, aquesta pobresa energètica, no? Aquest sistema el que promou és que les persones cada cop tinguin més complicacions per pagar els seus subministraments energètics i, bueno, i conseqüències que es van desencadenant, no? Com, per exemple, doncs, si una persona no pot arribar a pagar els seus subministraments, li tallen el subministrament, doncs molta gent el que acaba fent és enxufant-se a la xarxa, no? I això pot ser bastant perillós. Per això, des de Sant Feliu, si coneixeu algú que té problemes, sisplau, que vingui als assessoraments, que intentarem ajudar i acompanyar perquè pagui el mínim cost possible, que ja hem vist en les sessions anteriors com hem pogut reduir tant.
Els inconvenients de les energies renovables també les hem de tenir en compte. Les energies renovables és difusa, és intermitent, llavors el que passa és que no sempre tenim sol o no a la mateixa intensitat, no sempre tenim aigua, no sempre tenim vent i això pot ser una complicació. Val? També podem tenir, bueno, no la podem controlar, òbviament. El que passa també és que en molts casos és crea danys a l'ecosistema, no? Per exemple, alguns aerogeneradors, al principi de tot, doncs s'havien vist com tenia un efecte a la fauna de la ornitologia, no? Als ocells, hi havia un greu problema, però què ha anat passant durant aquests anys? Doncs hem estat desenvolupant la tecnologia per evitar aquest problema i crear sistemes d'alerta, de sonorització, per evitar que aquest problema amb la fauna doncs es vagi reduint. Centrals hidroelèctriques poden crear també obstacles en la migració de peixos de riu. Després, amb temes de la biomassa, no? Que a vegades, si en diversos casos, produeix diòxid de carboni, que de fet és el que s'ha obtingut, per exemple, amb els arbres, no? Van absorbint aquest diòxid de carboni, però sí que és cert, hem de tenir en compte que per fer la tala d'arbres, fer tot el procés d'obtenció de la biomassa, doncs també hem d'utilitzar una energia extra. Aquesta l'hem de tenir en compte. No és, la biomassa no s'hauria de considerar amb efecte nul d'emissions de CO2, sinó que la crema, doncs sí, s'està allibera aquell CO2 que ha estat absorbit prèviament, però hem de tenir en compte també l'extracció o l'obtenció de la biomassa i el seu corresponent transport, perquè entenc que no es cremarà just en el mateix lloc on s'obté. Són conflictes que, òbviament, existeixen, els hem de visualitzar i hem d'estar sempre a l'aguait per veure què podem fer per minimitzar aquest impacte, no? Per això és important anar-los considerant. I la geotèrmica, per exemple, també s'han vist en diversos casos com tenia un impacte bastant considerable amb el subsòl. A l'hora de perforar el subsòl, pot arribar a crear doncs una degradació del subsòl, depèn com ara ja cada com menys, però ja no s'utilitza tant i ja no es perfora tant i per tant no contaminar ja no es contamina. Una de les formes d'extracció o una pràctica que sí contamina molt el subsòl és el fracking, però això és per obtenir el gas que està emmagatzemat a sota. En aquest cas, la geotèrmia no és tan agressiva perquè en el fracking, per obtenir aquell gas que està emmagatzemat a baix del subsòl, doncs és que fins i tot aporten o creen explosions i fins i tot aporten o injecten uns líquids químics, uns fluids químics per poder recuperar quant més gas possible. Però no és el mateix que la geotèrmia. I també tenim l'efecte NIMBY, que en aquests darrers 2 anys aquest debat ha sigut, uf, està a l'ordre del dia. L'efecte NIMBY, not in my backyard. Jo l'he posat a l'hora de traduir-ho, l'he fet jo, aquesta traducció, no és que es faci així, es digui així al català, no al meu pati del darrere. No? Quin és el problema aquí? Doncs hi ha molts col·lectius, moltes persones que estan doncs, com disgustades, estan bastant emprenyades perquè arriben empreses de llocs estrangers on no coneixen el territori, no coneixen la fauna, no coneixen un possible impacte ambiental. Llavors, què passa? Doncs que arriben, diuen, jo vull construir això, aquesta central, aquests aerogeneradors o tants plaques fotovoltaiques en terra agrícola, el que sigui. I com que la ciutadania, el fet de rebre aquestes empreses, no, que venen a instal·lar grans macroparcs, macroprojectes o projectes d'energies renovables sense que se'ls consideri, doncs està creant doncs, una opinió pública bastant contrària
aquest tipus de projecte, eh? No vol dir que no estiguin a favor de les renovables, sinó que el que està passant és que no volen fer-ho d'aquesta manera. I és important reflectir aquest conflicte perquè cada cop el viurem amb més intensitat. Cada cop les energies renovables seran més necessàries i si la ciutadania, la gent que viu en un territori no forma part dels projectes, doncs, òbviament, s'indignaran, s'empiparan, es frustraran i cada cop sortiran més veus dient que aquest projecte que s'ha aprovat no s'instal·la aquí i, bueno, ja veurem com va evolucionant tot això. Però serà important donar-li unes quantes voltes i veure com tots els sectors de la societat encaren aquest problema, perquè és obvi que necessitarem energies renovables per anar suplint l'ús energètic que estem tenint. Però veurem més coses, veurem més coses. Com ja estem comentant, solucions. Solucions. Quines solucions poden haver-hi perquè no passin a aquests efectes? Doncs fàcil, bueno, fàcil, que hem pogut observar, no? Doncs l'important és reduir l'ús energètic, és a dir, si volem substituir tots els recursos, tota l'energia que estem demanant actualment, necessitarem moltíssims parcs, haurem de veure plaques i aerogeneradors i centrals i, bueno, de centrals hidràuliques ja no es poden construir més, ja està tot. Però tot tipus de, o fins i tot biomassa, biocombustibles, no per tot arreu, perquè cada cop quedaran menys combustibles fòssils nuclears. Llavors, el més important és que comencem una estratègia important de reduir el nostre consum i hem de ser nosaltres suficientment conscients de la importància que tenim, cadascú des de la llar més petita fins a l'empresa d'indústria que contamina més. Llavors, què podem fer? Què podem fer des de la ciutadania o des d'aquells sectors que volen fer alguna cosa? Doncs podem rehabilitar les envolupants tèrmiques, és a dir, potenciar l'aïllament de la pell, no? Les envolupants és la pell dels edificis, les cobertes, les façanes, els terres. Podem potenciar l'entrada tèrmica pels buits, les portes, les finestres, els recursos naturals, quan els necessitem, no? I protegir quan no els volem. Per exemple, si hem d'assecar la roba, doncs utilitzar el sol en comptes de posar-ho a l'assecadora. No? O si hem de sacar qualsevol cosa, doncs utilitzar al màxim el sol, que el sol és una font energètica que ajuda moltíssim, o a il·luminar-nos, fins i tot si tenim una finestra, una persiana, doncs obrim-la, no obrim llums perquè sí. Bueno, tot aquest tipus de pràctiques que ja hem anat veient en les altres sessions. Eficiència energètica, els aparells elèctrics que tenim a les cases o els aparells o la tecnologia que hi ha a indústria, als comerços. Doncs hem de aconseguir i hem d'anar dirigint-nos cap a aparells cada cop més eficients i que estiguin programats de manera que cada cop tinguin menys consum. Aquesta és una opció també. Des de l'administració, tant a nivell europeu, estatal, a nivell també comarcal, a nivell autonòmic, a nivell municipal, ajuts i acompanyaments, subvencions, bonificacions. Això serà important per fer la transició energètica i serà important, doncs, que anem sempre amb un ull a la White per veure aquelles persones que tenim menys recursos, com podem fer aquesta transició si volem? Doncs haurem d'estar sempre demanant o preguntant si n'hi ha i si no n'hi ha, doncs demanant-la i sol·licitant-la. Necessitem ajuts perquè volem consumir menys. Llavors, ens podeu ajudar perquè no tenim diners. Mica en mica s'aniran creant més eines i més ajuts perquè totes les persones puguin fer aquesta transició o participar d'aquesta transició energètica. I, sobretot, al principi de tot, ve la diagnosi, l'auditoria. Hem de saber què estem consumint, com ho consumim i per què. I, a partir d'aquí, fer un seguiment, no? I establir-nos objectius. És a dir, si consumim ara mateix això, els últims anys o l'últim mes, doncs hem d'anar aconseguint, mica en mica, anar baixant, i cada cop consumir menys. Aquest seria un dels objectius que hauria de tenir tothom, bé, si volgués, no? Aquella gent que vol participar en la transició energètica. I això, planificació,
i acords entre tots els sectors, administració, llars, comunitats veïnals, interacció constant entre tots els sectors participants. Llavors, ara veurem les comercialitzadores 100% renovables, però, primer de tot, veurem les més econòmiques. Quines són les comercialitzadores del... Bueno, ja les veiem. Que vindrien a ser les comercialitzadores del mercat regulat o comercialitzadores de referència o les comercialitzadores que ofereixen la tarifa PVPC. Són totes les mateixes, eh? No sé si us heu fixat. Són sinònims, en aquest cas. Val? Sempre, alguns cops els diem d'unes maneres, altres d'altres, però aquestes sempre són les mateixes. Recordeu alguna? Recordeu alguna d'aquestes? Aquí les tenim. Va ser, després tenim la de, bueno, la del grup de CHC no la coneixem gaire, però la de va ser, em sembla que era la de EDP. Després teníem la del grup Nator, o sigui, la de grup Iberdrola, que és la Cura Energia, Energia 21, que és la del grup Endesa, recordeu que cadascuna té una associada al mercat lliure. I la de Rexity, que és la de Repsol. Val? Però aquestes no són, no són 100% renovables. Aquestes són les comercialitzadores més econòmiques. Val? Si voleu, les més econòmiques, mercat regulat. Tot i que ja s'han, com ja hem comentat a les altres sessions, hem començat a veure comercialitzadores del mercat lliure que ja comencen a fer-li la competència bastant important a les del mercat regulat i s'han arribat a veure en alguns casos que sortia més a compte. Les més econòmiques i verdes. Val? Si no voleu anar a cap de les empreses anteriors perquè són del grup que són dels grups que més contaminen, no? Les empreses que més contaminen, que les veurem després, voleu promoure energies renovables, aquí les tenim, les més econòmiques i verdes. Per què? Doncs perquè tenen les tarifes indexades, bueno, són les del mercat, les comercialitzadores del mercat lliure, amb tarifes indexades, això ho hauríeu de trobar a les seves pàgines webs, i recordeu que el cost, o sigui, van en línia amb les del PVPC, el mercat regulat, però en comptes d'oferir un marge comercial al terme de potència com fan les del mercat regulat, ofereixen un marge comercial fixe cada mes. És a dir, cada comercialitzadora d'aquestes, si aneu a veure, doncs ofereix entre 2 i 5 euros al mes. És a dir, no es multiplica ni pel terme de potència ni pel terme d'energia, és un terme a part. És a dir, que al mes ens cobren 2,5, 3,5, 4, 5 euros al mes, no? Cada 30 dies. I d'aquesta manera tenen el seu marge comercial perquè han de cobrir també els seus costos de comercialització, pagar a les persones treballadores, a les oficines, tota la pesca, tot el que comporta una empresa. I, a més, aquí també tenim les comercialitzadores econòmiques, verdes i socials. Val? Què vol dir això de socials? Bé, doncs, les comercialitzadores verdes i socials són aquelles comercialitzadores cooperatives de l'economia social i solidària. Val? Estan al mercat lliure totes, perquè el mercat regulat no poden entrar. Però, bueno, llavors, què vol dir això de cooperatives, economia social i solidària? Doncs el que vindria a ser és que fomenten la participació de les persones que volen formar part d'aquella comercialitzadora. Sí, volen, no estan obligades, però creen espais de debat, d'informació, de reflexió, fins i tot, o el més important és que almenys a les cooperatives de consum, no totes són cooperatives de consum, però almenys Som Energia sí que sabem que és una cooperativa de consum, que una persona, un vot, és a dir, que fins i tot nosaltres, fixeu-vos fins a quin punt arribem a empoderar-nos que podem decidir el rumb de la pròpia comercialitzadora, no? I per això hi ha assemblees cada any per poder decidir doncs tots aquells punts que interessen, no? Evolucionar dins de la comercialitzadora o aprovar o no aprovar una pujada de preus, validar-les, aprovar diferents projectes, diferents, bueno, ja tot el que comporta una cooperativa, que podríem fer una sessió exclusiva de cooperatives.
Però el tema aquest de formació, empoderament, sobretot també ofereixen espais i eines per invertir en energies renovables també. O sigui, jo si volgués, o qualsevol de nosaltres, si volguéssim, podríem, i estiguéssim en una d'aquestes cooperatives, doncs podríem invertir en alguns dels seus projectes i després doncs, podríem anar veient com es produeix energia a partir del projecte que nosaltres hem invertit. O fins i tot es generen compres col·lectives, com Som Energia, per exemple, que ha organitzat moltes compres col·lectives on la gent d'un territori, per exemple, del Baix Llobregat, doncs s'organitza i pot demanar, sol·licitar, formar part d'aquesta compra col·lectiva perquè instal·lin plaques fotovoltaiques a la seva teulada. Què passa? Que com que es fa a moltes persones, normalment entre 80 i 150 persones, bueno, com a molt 100 persones de moment hem vist, 100-120 persones, com que hi ha més persones que demanen instal·lar-se plaques fotovoltaiques, això aconsegueix que el cost d'instal·lació i el cost final es redueixi. És una manera també de promoure energies renovables. Llavors, abans de marxar, de deixar pas a aquest punt, també haurem de veure quines són les comercialitzadores més que contaminen més, perquè, òbviament, si volem veure, si volem sortir d'aquestes comercialitzadores que contaminen tant, doncs haurem de tenir clar quines són. Doncs l'últim informe de l'Observatori de la Sostenibilitat del 2020, doncs apareix Repsol amb com l'empresa més contaminant, amb 11,3 milions de tones de CO2. Normalment, a l'històric, sempre tenia el premi a Endesa, que, bueno, no sé si us en recordeu dels altres anys, però Endesa sempre era l'empresa més contaminant. Aquest any, el 2020, sembla que Repsol s'ha posat les piles i l'ha superat. Llavors, bueno, en segon lloc, no se'n va gaire lluny Endesa per això, però queda en segon lloc. Naturgy amb 6 milions de tones de CO2, Energia de Portugal amb 5,3. I una cosa que volia comentar abans de marxar és el tema dels certificats de garantia d'origen. Perquè hem dit, hem parlat de comercialitzadores verdes i socials, però què vol dir això de que siguin verdes? Què vol dir que una empresa sigui 100% renovable? A vegades escoltem verdes, 100% renovables. Doncs, per entendre-ho, el que fan aquestes comercialitzadores és, durant un any, posem-li el 2020, cada any han de fer-ho, no? Cada activitat anual, han d'arribar a final d'any i han de sumar tota l'energia que han consumit els seus consumidors, o sigui, tots els seus contractes, totes les persones que han consumit energia amb elles. Llavors, van sumant energia de consum i després tenen un temps per fer acords amb empreses de generació que siguin exclusivament renovables, eòliques, fotovoltaiques, les que hem vist. Llavors, com que no hi ha una central que, bueno, normalment, a no ser que només hi hagi un consumidor i ja amb una central ja tinguem prou, però normalment tenen molt més consum que una sola central. Llavors han d'anar sumant centrals, una mini hidràulica, una era d'aerogeneradors, fotovoltaiques, llavors van sumant empreses, no, centrals de generació, fins que arriben a cobrir tot el consum. Llavors, si tenen aquests acords i aquests contractes amb les centrals de generació, doncs al final hi ha la CNMC que s'encarrega de certificar i validar que aquestes comercialitzadores han aconseguit els certificats o han acordat amb les centrals de producció d'energia i cobreix tota la seva demanda, tot el seu consum. Llavors, per això aquest organisme té els mecanismes suficients per anar validant aquests processos. Llavors, és una manera de promoure les energies renovables, no? Perquè, bueno, les comercialitzadores, si van a aquests mercats, què passa? Amb això li haurem donat unes voltes i sorgirà una pregunta que surt sempre, sempre, sempre. Però llavors, si és una comercialitzadora 100% renovable, sí, l'organització que regula els certificats és la CNMC, Comissió Nacional de los Mercados y la Competencia. I de fet, ha de fer una llista amb totes aquelles comercialitzadores que han presentat i ho publiquen, de fet estan publicades. Les del 2020 encara no han sortit, però estan les del 2019.
I per tant, bueno, una pregunta. Però llavors, si canvio de comercialitzadora, vindran una altra energia elèctrica a casa meva? Arribarà una altra? La resposta és... Quina seria la resposta? Si jo em canvio de comercialitzadora, els electrons que m'arriben a casa són els mateixos o són uns altres? A veure, un temps per pensar. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. No s'anima ningú a respondre, eh? Bueno, doncs ja contesto jo. Doncs no. O sigui, els electrons no canvien mai. És a dir, els electrons que arriben a les nostres cases seran els mateixos a no ser que hi hagi, doncs, cada cop més plaques fotovoltaiques a les cases del meu voltant que aboquin electricitat a la xarxa. Llavors, què passa? Que aquella energia que s'han produït a les teulades de les meves veïnes, doncs es juntarà amb el mix elèctric de la xarxa de distribució. Llavors, aquí estarem augmentant els electrons verds. Val? Llavors, ens hem d'imaginar com un got d'aigua, la xarxa de distribució. Un got d'aigua on, per una banda, arriba un got d'aigua molt clara, que serien les energies renovables, i per altra banda també arriba un got d'aigua fosca, negra, petroli, petroli. Llavors, el que passa és que a la xarxa de distribució el que va passant és que es barregen les dues, val? Llavors, nosaltres el que hem d'anar aconseguint és que cada cop hi hagi més de renovables i les de fòssils vagin desapareixent mica en mica. Per tant, també és important que el nostre entorn es vagin desenvolupant, instal·lant més projectes d'energies renovables, si el que volem realment és que els electrons que arribin a la nostra llar siguin efectivament doncs provinents d'energies renovables. Mentre això no sigui possible, tenim aquesta opció de promoure les comercialitzadores 100% renovables perquè d'aquesta manera estan potenciant i estan demanant que cada cop hi hagi més centrals de generació renovable. Val? Bé, doncs, ara anirem a veure quines són les energies renovables més freqüents a les comunitats veïnals o les que acostumen a tenir un potencial més elevat, no?, d'instal·lar i d'aprofitar energia. Tenim les plaques solars tèrmiques, que a vegades es confonen amb les plaques fotovoltaiques. Les plaques solars tèrmiques generen energia tèrmica, escalfen aigua, val? Per aquestes plaques, el que fan és escalfar el fluid, l'aigua, i van a un dipòsit on s'emmagatzema l'aigua i podem utilitzar-la ja sigui per calefacció o per aigua calenta sanitària. Llavors, què més tindríem? Plaques fotovoltaiques, que aquestes sí que generen electricitat a través de l'efecte fotoelèctric, i passa per un inversor i ja la podem utilitzar, l'electricitat que creen als aparells, als nostres electrodomèstics, encendre la bombeta, el que sigui. Llavors, aquí veiem una imatge d'un bloc de pisos on han instal·lat plaques fotovoltaiques. Si us fixeu, per diferenciar-les, unes són verticals, normalment, o són verticals o no s'aprecia bé els quadrats que s'acostumen a veure en les plaques fotovoltaiques. Les plaques fotovoltaiques formen una espècie de quadrats, no? Per visualitzar-ho, creen aquests quadrats. I llavors sembla que es poden diferenciar d'aquesta manera. Val? I com veiem, la solar tèrmica, aquí també tenen alguna tuberia, a vegades es pot veure com tenen tuberies d'intercanvi, no? Com va fluint l'aigua a través del sistema, no? D'obtenció d'energia tèrmica. Després tenim, a les cases es poden veure bastantes calderes i estufes, inclús, o llars de foc, no? Calderes de biomassa per calefacció i ACS, tot i que la biomassa, la combustió de la biomassa, al cremar-la, doncs allibera uns gasos que, si no es tracten, poden ser nocius i també tenen un impacte en l'aire, val? Però igualment no tant com el carbó ni com el gas. Bueno, cadascun allibera uns gasos diferents, no? Però és cert que s'ha d'anar amb compte amb els gasos que allibera la biomassa.
Però es pot fer. I llavors el que s'està promovent o el que es recomana cada cop més són pellets i després, si s'ha d'instal·lar algun sistema de biomassa, que sigui centralitzada, és a dir, o que sigui un municipi que instal·li un sistema de generació d'energia tèrmica d'aigua calenta sanitària i després instal·li sistemes de distribució d'aquesta aigua calenta, els coneguts district heating, però que la font originària sigui la biomassa, i, o si no, en comunitats veïnals, no? Llavors, finalment, també tenim l'aerotèrmia, que aquesta, o sigui, aquesta tecnologia és per aconseguir energia, aigua calenta sanitària o calefacció, però sí que és cert que bueno, no és renovable, és a dir, necessita d'electricitat, val? Per tant, requereix una font extra d'energia, en aquest cas elèctrica, per tal de que pugui funcionar mínimament. Llavors, dins d'aquestes quatre fonts d'energia renovables principals, nosaltres, o sigui, des de l'Ajuntament, no proposem una en concret, sinó el que proposem és que vingui un especialista que domini les quatre fonts d'energia principals i que faci una auditoria a partir dels recursos que arriben a cada casa, perquè cada casa és un món diferent. O sigui, ai, disculpeu, cada casa s'ha d'analitzar com... Oi que nosaltres... No és el mateix anar a comprar patates o tomàquets a un Mercadona, per exemple, que a la botiga de la nostra coneguda d'una amiga que promou els aliments ecològics de proximitat. No és el mateix. Doncs passa exactament igual en les energies renovables, o sigui, en les llars, en les nostres cases. Cada casa tindrà un potencial per cada tecnologia i un especialista el que recomanaríem és que faci l'estudi i vegi. Bueno, doncs aquí seria interessant combinar energia solar amb biomassa o fotovoltaica amb aerotèrmia, el que sigui, depenent dels recursos de què disposem, val? I, òbviament, el cost, els recursos solars, humitat, això ja cada especialista ha de veure i ha de determinar quina és l'opció idònia. Llavors, què més podem fer? Doncs aquí us volíem compartir avui, potser li donarem unes quantes més voltes a la sessió, a la propera sessió, que només ens centrem en instal·lació fotovoltaica, val? Però com a recordatori, heu de saber que a l'Ajuntament de Sant Feliu doncs, tenim bonificacions. A l'ordenança fiscal 1 les podeu buscar. Tenim l'impost sobre béns immobles, en el qual hi ha un 50% de bonificació durant 3 anys en cas de que ens instal·lem qualsevol energia renovable. Ordenança fiscal 5, bonificació del 95% de l'ICIO, l'impost sobre construccions, instal·lació i obres, es bonifica el 95%. També estan exempts de la taxa per serveis urbanístics a través de l'ordenança fiscal 10, de taxes per serveis urbanístics. I també és important que revisem l'ordenança municipal reguladora de la incorporació a sistemes de recaptació d'energia solar tèrmica, on obliguen a instal·lar un sistema de monitoratge per poder fer el seguiment de l'energia produïda. És a dir, és l'Ajuntament, si hem de bonificar aquelles llars, aquelles persones físiques, jurídiques, que han instal·lat energies renovables, hem de fer el seguiment corresponent. Per tant, també sol·licita que es faci una instal·lació d'un sistema de monitoratge. Nosaltres acostumem a treballar amb el programa Sentilo, val? I doncs, com a alternatives per promoure les renovables, si no podem a les nostres teulades, doncs què podem fer? Doncs buscar organització col·lectiva, val? Com hem comentat ja abans, les cooperatives és una alternativa molt important on donen moltes opcions d'invertir en energies renovables o, si no, demanar-li a l'administració, no? O veure... Perquè, de fet, ja n'hi ha algunes administracions, alguns ajuntaments, que han començat a crear projectes com, per exemple, Crowdland o Crowdfunding, i han dit: necessitem inversió
per una instal·lació fotovoltaica en aquest edifici d'aquí. Hi ha el cas de Barcelona, al municipi de Saldes també s'han començat a veure casos. Val? Llavors, s'estan veient com hi ha l'opció de que totes aquelles persones que volen invertir, ni que sigui una petita part, 100, 200, 300 euros, 1.000, 2.000 euros, el que sigui, cadascú el que pugui aportar, doncs és una manera també de promoure aquests projectes i instal·lar, encara que no intentar doncs, que sigui el més proper possible i si no és possible, doncs bueno, en algun territori proper, de proximitat o que el projecte ens generi motivació i confiança. No? I d'alguna manera estarem promovent aquella doncs, energies renovables, que cada cop hi hagi un mix més elevat. I fins aquí la sessió d'avui. Així que tanquem per avui i anem a veure debat, preguntes, tota la pesca. Moltes gràcies per tot. Ens veiem la setmana vinent amb la sessió de fotovoltaica.